Hola amics de YouTube, soc el Dani López i avui us explicaré com preparar i tot el que hem de fer per preparar una ruta en bicicleta. Bueno, nois, per fer una ruta en bicicleta el més important de mirar sempre, el primer de tot, és la previsió del temps. Per mirar la previsió del temps d'aquell dia, el nostre company Lucas Paredes està preparant un vídeo de com fer-ho exactament. També el nostre company Jan Cantarero està fent un vídeo, ja l'ha pujat al nostre canal de YouTube, de com preparar la motxilla i tot el material que necessitem per fer una ruta. I ara vaig jo en la meva part de com preparar la ruta. Vale, nois, ara us explicaré jo el meu mètode per crear el track d'una ruta. Jo utilitzo l'aplicació de Subuntu, que és el més senzill i ràpid que jo crec que n'hi ha, per fer-ho des del mòbil. Això és una captura de l'ordinador, feta del mòbil a l'ordinador. Com podeu veure, aquí a dalt, que és l'inici i el final d'una ruta circular, surt l'inici i el final marcat per una A i un punt A i un punt B. La resta de punts és per on he anat ficant els camins i un cop fiquem tots els camins i tots els punts que volem, ens sortiran les línies de colors, que aquí a baix ens surt en vermell molt desnivell positiu, en groc desnivell positiu però més lleu, en blau és un pla recte i igual cap a baix. Marquem la ruta segons on volem passar. També segons anirem donant els punts on volem passar, ens marcarà la distància que tindrem i els desnivells. Nois, com heu vist, aquest mètode és una forma molt senzilla, ràpida i còmoda de fer un track per les nostres rutes. Espero que us hagi quedat tot bastant clar. Fins aquí el meu videotutorial d'avui. Espero que us hagi agradat tant aquest com tots els videotutorials que fem al nostre canal. Doneu like i subscriveu-vos si és així i fins a la pròxima. Que vagi bé.